Som l'Àlex, en Marc, jo, en l'altre Marc i l'Ethan, i entrevistarem en Vitali, que ve d'Ucraïna. Molt bé. Vitali, quants anys tens? 33. En quina part d'Ucraïna vas néixer? Al capital, Kiev. I allà com vivíeu? Bueno, abans de començar la guerra, estava vivint superbé. Ucraïna és un país molt, molt divertit, molt maco, molt verd. I, bueno, està molt guai, molt guai. Però, bueno, la vida canvia i jo venia aquí per tema de guerra. I quan fa que vius aquí? Al març, el dia 10 de març, farà 8 anys. Tens família allà a Ucraïna? Sí, sí, tinc mare, pare, germà i bueno, amics, tots amics. I tu tens fills o filles? Sí, tinc una filla, es diu Sofia, té 10 anys. La guerra va començar fa 8 anys? Sí, mira, l'any 14 la Rússia va anexar el Crimea. Va anexar el Crimea i per això ha començat, bueno, diguéssim, la guerra, però no tan potent com ara. Està anexat el Crimea, han entrat les tropes militars russos a Donetsk i Lugansk i, bueno, ha començat a tirar les bombes i està fet una merder allà a Ucraïna. I tu com vas viure això que va fer Rússia? Bueno, nosaltres vivim part de Kiev, per nosaltres no ha tocat tant, però la gent que viu més al prop sí que ha tocat molt. Què vol dir? Que les tropes russes han entrat a la Crimea i està fet una votació, bueno, votació, diguéssim, votació, amb armes, està fet votació, si preguntat si gent de Crimea volen viure amb Rússia o volen viure amb Ucraïna, però com que ha entrat amb les tropes russos, la gent tenia por i diuen que sí, volem viure allà i volem viure, ningú no vol morir, saps? I ja està. I la Rússia ha confirmat que els Crimea, des de l'any 14, és territori russa. I ja està. Això, per exemple, com la França ara vindrà aquí i agafarà, escolta, Catalunya o Andorra, ara jo agafo l'Andorra i ja està, i Andorra quedarà part de França, diguéssim. Això no pot ser, això. Tens alguna carrera, tu? Sí, sí, jo soc joier. Joier. Treballat 7 anys en Ucraïna, en una joieria. I, bueno. I aquí quina feina fas? Uf. Aquí, mare de Déu, com ha arribat, tot arreu, com ha arribat, de veritat, com ha arribat a treballar tot arreu, a les granges, neteges, tot arreu, tot arreu. Ara treballo en una empresa, es diu Onera Group, a Londres, de Barcelona, farem les secadores industrials, diguéssim, secadores industrials. Per què vas decidir marxar? Mira, l'any 14, com anexat el Crimea, nosaltres estàvem una bastant gran companyia de joieria i teníem 6 botigues. Una botiga al Crimea, 2 botigues al Donetsk i Lugansk, una botiga al Kiev capital, l'altra botiga a Odessa i Lviv. Sí, sí. I com que ha començat la guerra, ha anexat el Crimea, també, diguéssim, a l'hora de la guerra, el Donetsk i Lugansk, perquè ha anexat el Crimea i ha començat una operació, es diu ATO, antiterrorístic operacions, diguéssim, antiterrorístic operacions. I també ha agafat agafat els militars per lluitar, agafat militars per lluitar i també moria molta gent.
És que nosaltres, no, vosaltres, ja ho sé, que vosaltres no sabeu que quanta gent va morir amb aquests 8 anys, amb aquest, diguéssim, ATO, antiterrorístic operacions, està morint molta gent per dos cantons. I diguéssim, s'ha tancat l'empresa, la meva empresa vam tancar per culpa de que les botigues no funcionava bé com abans. A hora de la guerra poca gent compren les or, perquè no és la principal que necessiten les persones, com començat la guerra. I què més? Bueno. I jo he pensat que s'ha de canviar alguna manera la seva vida i s'ha de canviar el lloc de viure. Ja està. I quan vas marxar, com és que vas decidir venir aquí? És una història. La meva dona cada any venia aquí amb una família per... Bueno, com que ella no té pares, i venia aquí. Bueno, és la família d'Uriel, diguéssim, una família d'Uriel, una bona família, i venia aquí així, aquí mateix a Taradell. I la teva família, tenen pensat venir cap aquí o es volen quedar a viure allà? No tan fàcil tots, per canviar la vida així, sí, ho sé que la guerra, però de moment, aquí fa poc, jo he agafat la seva mare, la meva mare ara viure aquí, però vol tornar, vol tornar, i ja està. És complicat canviar, per exemple, si tu tens 64 anys, canviar una vida així de cop i volta. Imagina't, tu ara diuen, tu ara marxaràs a Austràlia per viure. Com? Sense res, sense amics, sense... Jo crec que tu no marxes mai. Així, que tota la vida queda allà, saps? Com et vas adaptar aquí? Què vas fer? Tal com vas arribar, què vas fer el primer? Oh, mare de Déu, mare de Déu. La primera, la principal... Bueno, molt ha ajudat la família del Josep i Dolors, però la principal, la llibre que he agafat, va volar per tota l'habitació, cap aquí, cap allà, perquè no entrava, cony, perdó. No entrava res. Jo he estudiat anglès i jo sap parlar una mica anglès, i aquí, de cop i volta, canvia la llengua, i hi ha aquí les vocals, les H que s'escriuen endavant, però no sona, i això sí, molt, molt complicat de la llengua, però tant en tant jo va aprenent molt ràpid, la llengua aprenent molt ràpid. Feina, això, mare de Déu, treballar de les granges, netejat les quadres, netejat les cales, tots que... I et va costar aconseguir papers? I tant que sí, mare de Déu. Mira, com tu arribes aquí, la principal tu, que s'han de fer és padronar. Tu padrones, per exemple, l'Ajuntament, i després s'ha d'esperar 3 anys. S'ha d'esperar 3 anys i viviu sense paper, aquí 3 anys, i durant de 3 anys tu pots demanar permís de viure aquí, diguéssim. I és molt difícil viure sense papers? Mare de Déu, prova a viure sense diners. Bueno, sense diners, sense feina. I quan vas aconseguir tots els papers, la vida era més fàcil o...? Sí, i tant, mira... Al principi va començar a treballar en una empresa, està bastant també bona, vam trobar, i la vida ha normalitzat. Tu pots agafar el cotxe, pots conduir, però abans, sense carnet, bueno, jo tinc carnet, però com que tu no tens NIE, no pots comprar, bueno, pots comprar, però no pots conduir el cotxe, és impossible.
I estava pedalava cada dia 36 quilòmetres en bici. 36 quilòmetres. I treballava a vegades 12 hores. Creus que d'aquí un temps podràs tornar a Ucraïna a veure la teva família o no? Sí, bueno, per veure sí, per viure no. Perquè aquí, ara, aquí ja tinc la vida. Aquí jo treballo, la meva filla estudia, aquí dos anys vindrà, suposo, vindrà cap aquí per estudiar també. On està la teva filla? A Penedicas, de dalt. De dalt, estudiant allà. I mira, per veure amics, per veure família, si s'acabarà aquesta guerra, sí, però per viure no. La meva vida ara aquí, ja està. Perquè si tu tornessis allà hauries d'anar a la guerra? Ara mateix sí. Ara mateix sí, sí, ara tornaré. Entraré, però per sortir no deixaran. I coneixes molta gent aquí, que t'has fet amic de gent o costa molt? I sí que sí, home. Mira, una temporada he treballat en un bar aquí a Taradell i coneixo un munt de gent. Aquí hi ha gent que viuen tota la vida i tenen menys amics, bueno, diguéssim, amics. Jo tinc més coneguts com la persona d'aquí. A tu que eres joier, has dit, sí. T'agradaria tornar a fer aquesta feina o intentar deixar la feina que estàs fent ara per fer la que t'agrada? Bueno, sí, sí i no, perquè aquí les joieries no tan, com dic, la gent no compra tan or com, per exemple, en Ucraïna. I jo coneixo poca gent, no sé, si, poca gent que diu, hòstia, va comprar un anell, hòstia, va comprar una arracada, un collaret. Aquí no li agraden tant les joies, les, com Ucraïna, no sé. I sí i no, per hobby potser que voldria, però per obrir un negoci seu, no, crec que no. I la feina que tens t'està bé o la voldries canviar per alguna altra? Mira, jo penso que ara jo treballo bastant bé i també treballo com un coordinador de tinc personal que coordinido la feina, però s'ha d'evolucionar. Si jo arribaré a un tope, i jo veig que no creixo més, doncs si trobaré alguna cosa més divertit, jo canviaré, segur, canviaré, ja està. Doncs moltes gràcies, Vitali, per deixar-nos aquest moment i això. Bueno, gràcies a vosaltres que he escoltat.